presentar aquest llibre, que és gruixut, perquè la història de la Volta és gruixuda i llarga, en un lloc tan solemne, amb l'alcalde. És més o menys com pujar al Tourmalet 2 vegades, és a dir, per les dues cares. És dur, és sacrificat, és pesat, però la recompensa d'arribar a dalt allà on hi ha el monument al ciclisme i fer-te una foto paga la pena. Treballar amb aquest llibre ha estat, o pot tenir un cert símil ciclista. Ha estat com quan surts un dia a la carretera i vas pedalant i vas fent tu sol, a estones tens el vent de cara, a estones la carretera es posa molt dreta, més del que desitjaries, però a estones també hi ha baixades i trams en els quals pots rodar molt de pressa. I els que no som ciclistes, sinó que anem en bicicleta, aquestes coses les agraïm. Per mi la Volta Ciclista a Catalunya és un souvenir d'enfants. És sortir de classe als hermanos i anar corrents a la carretera nacional, veure passar el grup i algunes vegades apretar, córrer i anar a l'altra punta del poble per veure'ls sortir per l'altra banda, entrar per la carretera de Vilassar de Dalt i sortir per la carretera de Premià de Dalt. La Volta a Catalunya és, jo crec, per tots els que estem aquí i per milers i milions de persones potser que són a casa seva, és una part de les seves vides, d'algun moment, algun episodi de les seves vides. Evidentment, una vida després d'una altra, després d'una altra, després d'una altra, el resultat és que la Volta a Catalunya és part de la vida de tot un país. L'esport és cosmopolitisme, l'esport és elit en aquell moment i, per tant, si hem de ser cosmopolites i si calíem i si volíem estar en la modernitat, com deia molt bé el Rubén, què més que fer una volta ciclista per etapes, com feia alguns anys que feien els francesos i alguns anys menys que feien els italians. Li han dit un segle d'esport i país, perquè no és només un segle, 100 anys de competicions, de noms, de famosos, de guanyadors, d'herois, tots ells, sinó 100 anys d'avenir d'aquest país, que és un país petit, però que dona per recórrer el món en bicicleta. Per tant, de la mateixa manera que en situacions favorables i en situacions desfavorables hem tingut volta durant un segle, no m'importaria res que tinguéssim un segle més de volta. És un projecte que ja vam posar en marxa ja fa 3 anys i mig. Va començar mig el dia, hem de fer un llibre pel centenari. Vam tenir la gran col·laboració del president Samaranch, que a través de l'obra social de la Caixa ens han patrocinat aquest llibre, però la veritat és que en Rafael Vallbona ha fet un gran treball i tota la gent de l'editorial han fet un treball molt exhaustiu. S'ha treballat amb molt de carinyo, no és un simple llibre aquells fets per sortir del pas, sinó que s'ha demostrat que l'autor del llibre és una persona que li agrada el ciclisme, que estima el ciclisme i que estima la volta. Quan el vaig tenir a les mans, la veritat és que vaig sentir una emoció especial. Una emoció especial, a més, un company de consell directiu, quan se'l va mirar, em va dir: Rubén, és una obra d'art, i la veritat és que entre tots crec que hem fet una obra d'art. La història de la Volta és la història de Barcelona, és la història de Catalunya, la història de la seva gent. A través de les fotos i els textos podem veure i conèixer com aquells camins de terra s'han convertit en carreteres, com les llambordes i aquests camins de llambordes són modernes vies de la nostra ciutat, i com ha evolucionat d'una manera espectacular la tecnologia i la tècnica esportives amb el ciclisme. La Volta és un molt bon exemple de com una iniciativa sorgida de l'esforç individual d'unes persones i d'una entitat arriba a convertir-se en un esdeveniment de país i fins i tot en un esdeveniment internacional. Si Barcelona està considerada avui com una capital internacional de l'esport, és gràcies a actituds com aquesta i a competicions com la Volta, la gossadia, la visió de futur i l'emprenedoria d'aquells pioners que van organitzar la primera cursa ciclista i dels que el van mantindre durant els anys següents són els valors que han caracteritzat Barcelona al llarg de la seva història. Si la Volta va significar fa 100 anys un gest de progrés i de modernitat de la nostra societat, avui
un segle després, ens ajuda a projectar-nos cap al futur amb ambició, amb coratge, amb orgull.